arribar per primer cop a la final, els veterans d'handbol Mata de Pedra s'han proclamat aquest passat dissabte campions de la Lliga Catalana de Handbol en la categoria Màster. Campions, tot derrotant el club Handbol Garbí de Palafrugell a Palafrugell i en un partit molt i molt competit propi d'aquest esport, el handbol. Un rebem per mèrits propis i com a exemple per a tothom d'una manera diferent de fer esport i demostrant que l'esport no té edat i sí voluntats. Voluntats com la que heu demostrat tots vosaltres entrenant durant tota la temporada i tots els dijous a partir de les 10 del vespre en el pavelló municipal de Mata de Pedra. Aquesta fe i aquesta constància us ha donat resultats positius, resultats com aquest trofeu que avui veniu a oferir-nos de forma simbòlica i que nosaltres us agraïm en nom de la Mata de Pedra Territori per l'Esport. Moltes gràcies i visca els veterans Handbol Mata de Pedra. Estem molt contents d'estar aquí, ja fa dir que vindríem a portar-nos els remeis, també a principi de temporada, perquè aquest any prometia molt i al final ho hem aconseguit, ens ha costat molt esforç, ha estat difícil, però bueno, és el que deia el vell i jo, amb esforç, constància i orgull i molta tenacitat sobretot, ho anem a aconseguir i bueno, i te la portem perquè l'any que ve te la tornarem a portar, no ho sàpiguis. L'aire us dona aquí una energia molt potent. I sou bons jugadors, però es veu que a més sou molt bons amics tots plegats, feu molt bona cosa. Estem a la sala de premsa, la sala més important de l'Ajuntament. Hem pogut reservar aquest espai per una fita també molt important. Fa poc s'hi va casar el Guardiola. Això no, no, felicitat. Que busca marcar gols. Vosaltres també, no? Passeu-vos-ho bé, marcar gols i seguir lluitant per això. Nosaltres evidentment que estem a vostre costat. Que ens agrada veure que us ho passeu bé, que feu esport, amb aquesta bona harmonia, bon clima que teniu. Per molts anys podem fer trobades d'aquest tipus, eh? Perquè això és el salt de la vida. Come down.